programa farem les fake news. Les fake news són 3 notícies falses i una de veritat. Esteu preparats per descobrir quina és la de veritat? Fake news número 1. Resulta que els actors que feien d'Umpa-Lumpa a la pel·lícula de Charlie i la fàbrica de xocolata eren nans que rebien explotació per part del director de la pel·lícula. Fake news número 2. A un jugador de futbol li ha caigut un llamp a sobre jugant un partit amistós i ha mort quan ha arribat a l'hospital. Fake news número 3. Un adolescent de 15 anys es nega a anar a l'escola després de que li prohibeixin l'ús d'aparells elèctrics. I per últim, però no menys important, fake news número 4. A PortAventura s'han mort 4 persones i 6 estan en estat greu, perquè una branca d'un arbre ha caigut en una atracció mentre estava en funció. Avui entrevistarem a una professora que porta molt de temps treballant a aquesta escola. La persona que entrevistarem avui és la Fina Camps, una gran professional. Hola. Hola. Què es sent portar tant de temps a aquesta escola? Doncs molt d'orgull, molt contenta i molt orgullosa de veure l'escola com ha anat creixent, ha anat evolucionant i sobretot els alumnes com us aneu fent grans i sou cada vegada més savis i més bones persones. Alguna vegada has volgut marxar d'aquesta escola per culpa dels alumnes? No, per culpa dels alumnes, què va? No, mai de la vida. Hem passat moments més bons i més dolents, però marxar, mai. Quina sort de tenir-te aquí, Fina. Gràcies. A què t'hauries dedicat si no haguessis set mestra? Doncs la veritat, mai m'ho he plantejat. Sempre he volgut ser mestra. Mira, des de petita ja jugava amb els meus germans i jo feia de senyoreta i elles eren els alumnes. Per tant, és el que sempre he volgut ser. És difícil ser mestra? Bueno, difícil... no sé si és difícil o no. Jo crec que si t'agrada molt, doncs no és difícil. T'agrada ser mestra? Sí, m'encanta, clar. Si no, ja faria una altra cosa. Sempre m'ha agradat i sempre jo crec que és la feina que sempre m'agradarà. Fina, hi ha alguna anècdota divertida d'aquesta escola que vulguis compartir amb nosaltres? Anècdotes moltíssimes. Mira, te'n puc explicar 3. Una que és molt bonica, que una vegada, fa molts anys, hi va haver un grup que feien 6è, que van aconseguir a final de curs fer una coreografia tots junts i ballar tots junts una cançó que s'havien inventat i una dansa, un ball. Una altra no tan bona, que una vegada un alumne ens va tirar als mestres una flauta pel cap i ens va passar a 2 centímetres. I una altra, que com que he fet de tot en aquesta escola, doncs vaig collir una rata del carrer a davant de la porta de secretaria, doncs perquè no l'aixafessin. Estava morta, però me va tocar collir-la. Moltes gràcies. De res. En aquests anys que portes a l'escola, has vist alguna cosa a millorar? Cosa a millorar sempre n'hi ha, però de millores a l'escola amb 37 anys n'hem fet moltes. I dels més importants, doncs mira, l'edifici l'hem millorat molt, vam fer secundària, que abans aquí no es feia secundària, el projecte ara és molt més xulo i bueno, hem anat millorant i encara continuarem millorant. I l'equip de mestres, que cada vegada és més genial, més bo i més implicat i més compromès. Moltes gràcies, Fina, per dedicar-nos una miqueta del teu temps. Gràcies a vosaltres.
benvinguts a la secció de música. Avui us recomanarem 3 cançons dels Tiets. The Tiets, també conegut com els Tiets, és un grup de música catalana format per els mataronins Oriol de Ramon i Xavier Coca. Es van donar a conèixer amb el seu primer disc Trapetón el 2018 i l'estiu del 2019 van guanyar força popularitat amb el senzill Tinc una casa. La seva casa discogràfica és Loop Records. Gràcies, no coneixia aquest grup. La de... Com era? Coti per coti, coti per coti... Ai, no, perdó, que era la d'Olívia, perdó. Vale. Sí, aquesta cançó m'agrada molt. Ei, nois! Sabeu aquesta cançó? La de Bailoteo. La sabeu? No ho sabia. I també coneixes aquesta cançó, la de Jo vull anar a la platja... Clar, si sóc superfan dels Tiets. Sabeu una curiositat dels Tiets? Els Tiets es diuen així perquè un integrant del grup és el tiet de l'Olívia. Ah, sí? No ho sabia. Fins aquí la nostra secció. Fins aviat! Hola, benvolguts i benvolgudes a la secció de curiositats. Segons Aquae Foundation, no s'ha explorat ni el 10% del fons de l'oceà i el 97% de l'aigua de la Terra és de l'oceà. Segons Canal Sènior, la superfície de bosc ocupa el 31% del planeta. En total, 4.000 milions d'hectàrees. Segons dades de la ONU, uns 1.600 milions de persones depenen dels boscos per viure. Hem trobat tota aquesta informació següent a una pàgina web que es diu adolescent.cat. Hi ha països amb assignatures molt peculiars, com Hawaii, amb una assignatura que consisteix a ensenyar als alumnes des de petits a surfejar. Una de les guerres més importants va ser la Guerra Civil. Es va iniciar el 17 de juliol de 1936, després del cop d'estat fallit contra la Segona República. Aquesta guerra va ser per bàndol república i el bàndol revoltat. Segons National Geographic d'Espanya, el lloc més maco d'Espanya és Cuenca. Un peix anomenat panaquer menja fusta. L'animal més estrany del món es diu equidna i és un tipus d'eriçó molt raro. A diversos llocs de Catalunya han començat a fer el porta a porta, que consisteix en cada nit treure la bessura que toca segons el dia i ho mires amb un cartell que et donen. El 2018, un nou equip d'astronautes es van fer virals de retransmetre alguns vídeos, se'ls veia jugant al tenis amb raquetes i boles espacials, d'una manera similar al clàssic joc del ping-pong.